Bon vespre, avui dilluns obrim una secció que ja havíem estrenat la temporada passada a Televisió de Cardedeu. Es tracta d'aquests minutets dedicats a l'entrevista d'actualitat que podeu veure cada dilluns en acabar el Cardedeu Informatiu. Avui estrenem la secció amb Jordi Zarnés. Bon vespre. Bon vespre. El coneixereu segurament perquè és una persona molt activa, molt implicada en el nostre poble, sobretot doncs, en els Callot, durant festes majors en el Garito, a Ràdio Televisió Cardedeu ara has encetat un programa del Patates al Caliu, a més estàs molt implicat amb el tema Cardedeu Decideix i ara amb Cardedeu per la Independència. Abans de començar tot plegat, suposo que la vessant que més coneixem tots és aquesta vessant política del Jordi Zarnés, i perquè va ser el promotor i portaveu del Cardedeu Decideix. Quina valoració personal en fas d'aquell dia del 13D? El 13D va ser, per mi personalment i suposo com a col·lectivitat, va ser una mica un canvi, no? En les nostres vides, més que res, un canvi de visió. És a dir, una sèrie de gent vam decidir que volíem decidir per nosaltres mateixos i a partir d'aquell moment doncs, ens vam posar a treballar i a més va ser com una conjunció de factors que ningú no n'esperava res i a partir d'Arenys doncs, va ser com una bola de neu ajudat pels mitjans, els de fora i després pels locals que van fer-ne un seguiment així molt bo i per tant aquest canvi de visió jo diria que és el més important perquè això està condicionant l'agenda política d'ara i del futur. Tu que suposo que has seguit les diferents consultes allò d'Arenys i també les diferents que les van seguir, sí. En comparació amb Cardedeu, podem fer una bona valoració de la participació i dels resultats? Sí, jo el que vaig notar és que quan vam fer el 13 de desembre la consulta a Cardedeu i va acabar i vam veure que tot havia sortit bé i que amb pocs mitjans autofinançats, amb una cobertura relativa de tot, perquè és clar, arribar a 17.000 habitants és molt difícil amb esforços propis, ostres, era com si amb nosaltres mateixos ja fóssim lliures políticament, no? I sí que vaig veure altres experiències, algunes de més maques, algunes de més apagades, però va ser molt emocionant. I sobretot viure-ho des de dins, suposo que... Sí, viure-ho des de dins, però sí que havia estat en altres pobles del voltant i sí que veus que a vegades bé s'acaba, aplaudiment, la votació, però no és això, es tractava una mica que això fos un inici de moltes coses, d'un canvi de consciència política i social. Llavors, això és un inici i ara sorgeix Cardedeu per la Independència, que és, bueno, està vinculat però és diferent, no? Quina és la diferència? Sí, és a dir, una sèrie de gent de Cardedeu Decideix i de més o menys sectors propers van pensar que potser calia fer un pas més. Al principi ens vam apropar en alguns moviments polítics que semblava que havien d'agrupar-ho tot i després vam pensar que la millor manera d'arribar a tothom és treballar a favor del sí, no? I treballar a favor del sí volia dir agrupar tothom i sobretot fomentar la unitat. Per tant, Cardedeu Decideix va ser un pas perquè demanàvem vot positiu, negatiu o en blanc i en canvi Cardedeu per la Independència és un pas següent que és diferent perquè els convençuts que anem pel sí i ens posem a fer feina una mica més endavant. Per tant, ho podem entendre com un pas següent i el desitjable seria és que bé, ens uníssim més o menys perquè la gent som els mateixos més els que s'hi puguin afegir. I aquesta feina que tu comentes, els objectius, que és més convèncer la gent que la independència és una bona opció per Catalunya o intentar, com deies, regrupar tots els que ja tenen aquest sentiment? Tenim tres opcions i era molt transversal, tres objectius de fons. El primer objectiu és fomentar la pedagogia perquè la gent vegi que és molt positiu, siguis d'on siguis, vinguis d'on vinguis, tinguis els orígens que tinguis, que som una societat i que decidim per nosaltres mateixos el nostre futur i no que ens el condicionin des de fora, amb la dignitat institucional i personal que això suposa, és molt millor. Això està clar. Aquest és el principi de Cardedeu per la Independència bàsic i es tracta d'estendre-ho. Si Cardedeu Decideix va fer una feina, això ha de continuar fent-la. L'altre és fomentar la unitat dels moviments independentistes. Pensem que nosaltres estem interessats en la llibertat del nostre país. I si aquesta gent no s'uneixen i treballem en una sola direcció, és molt més difícil que si anem per separat. Segurament hi ha moltes opinions a favor d'això o no, però nosaltres, la nostra màxima és la unió, perquè som un espai comú. Ens constituïm com un espai comú que, a més, dona suport a tots aquests moviments perquè si volen expressar les seves idees i volen escampar-les, doncs que puguin fer-ho a través nostre. És a dir, nosaltres
no fem partidisme. És a dir, si algú vol expressar-ho, molt bé que ho expressi. I de fet el debat anava en aquest sentit. Llavors, amb aquests tres objectius, el primer acte que heu fet com a Cardeu per la Independència és aquest debat col·loqui al Centre Cultural, de just fa una setmana, que també comentàvem al Cardeu Informatiu. Llavors, com organitzeu tot plegat? Com arribeu a aquells contactes perquè, per exemple, el Sánchez us faci de moderador? Com ho feu tot plegat? Has dit bé que fa una setmana i, de fet, un dia abans va néixer Cardeu per la Independència. És a dir, nosaltres ens havíem trobat a l'estiu per veure què fèiem, com respirava el poble, la gent que va venir a la biblioteca, una reunió que vam convocar i vam estendre més o menys com vam poder. Va passar dues setmanes de reflexió i el 26 d'agost ens trobem a la biblioteca i decidim que en comptes de donar suport a un grup polític, nosaltres ens constituïm com a espai comú. Això és el 26 d'agost a les 9 del vespre, quan sortim d'allà. El dia següent, a les 11 del matí, ens trobem a casa d'un dels companys i decidim que muntem això i que es titularà Units per la Independència perquè volem fomentar, abans que es tanquin llistes i que es facin primàries, etc, etc, que tothom es pugui expressar lliurement, unir-los a tots i que diguin, que s'expliquin una mica, que es guanyin el vot i que es facin dignes una mica d'aquest poble que s'organitza sol i que està buscant alguna cosa més que el que li estan donant fins ara. I una vegada es va enllestir el debat, quina sensació va quedar? Havia funcionat? Un èxit? Va funcionar, primer de tot, perquè van venir, no els primers de cada grup, però va venir gent de nivell, va venir l'Oriol Junqueras, parlamentari, va venir el portaveu nacional de la CUP, va venir l'Anarquer, que és la cinquena de Solidaritat Catalana, gent del Cercle Català de Negocis, que, bé, vull dir que ja tenen un recorregut també, en Carles Roca, a la coalició sí, i esclar, el fet que hi hagués tota aquesta gent que va decidir que volia venir, que es confrontessin punts de vista i que a sobre hi hagués un 80% d'aforament quan van penjar els cartells dimecres al vespre i va quedar dijous i divendres mateix, va ser un èxit. Jo considero que el debat podia haver estat un pèl més alt de nivell, però és que el temps era limitat. En dues hores ells tenien una bateria de preguntes que els havíem enviat de cara a que ells creixessin també com a polítics. És a dir, no els demanem només que ens facin un massatge ideològic, sinó que es preparin i que sàpiguen respondre preguntes que a la gent li interessen. Bé, seguirem pendents de qualsevol acte que feu, que acabeu per la Independència. Esperem-ho, perquè és que això ha sortit molt ràpidament, ens vam organitzar, vam contactar amb en Vicent Partal de VilaWeb TV, vilaweb.cat, ell no va poder a l'últim moment, ens va passar el contacte d'en Sánchez, i a partir d'aquí, a partir de l'Oriol Junqueras, es van enredant la cosa i ho vam poder aconseguir, i que estigués tan ple en tan poc de temps, sí, a mi m'omple la satisfacció. Okay. Una altra cosa és les conclusions del debat, si podien haver estat millors o no, però com a mínim l'important és fer bullir l'olla.